Com es transforma el silenci en cançó? Aquesta és una de les preguntes més complexes que se li pot fer a una música. Si la formulem, descobrirem que estem encetant un recorregut a través de les seues pel·lícules i llibres preferits, de les seues vivències i referències, de les seues emocions. Ara sentiràs el relat d'un trajecte musical apassionant que tractarà de respondre a aquesta qüestió. És hora d'omplir el silenci i viatjar allà on naixen les cançons. Hola, soc Sierra Leona i, bueno, en este ratet que estaré per ací, vos mostraré, vos intentaré contar com és el meu procés de composició. Tres discos i un renaixer il·lustren la carrera d'Ainhoa Cabanes. Si la seva veu va despertar amb el grup Flaco Favor, la seva veritat més profunda ho va fer amb Sierra Leona, el seu projecte personal. Seguim el rastre d'este camí amb quatre de les seues cançons. Me prometo las llamas y encenderme con ellas. Aceptar que hay heridas que se curan a medias. Me prometo ser libre. Una paraula, una frase, una atzarosa roda d'acords. Qualsevol cosa pot encendre la flameta d'una cançó per a la nostra convidada. Diu que la inspiració està en viure i que només s'ha d'estar atent als senyals del camí. El seu li ha ensenyat a tindre un compromís amb si mateixa que està resumit en esta cançó. Me prometo las llamas. Ainhoa, Me prometo las llamas és una cançó del teu últim disc, Oro, publicat l'any 2021. És una frase que et dius a tu mateixa. Com va néixer esta cançó? Pues és una... A partir d'aquesta frase va néixer la cançó sencera, no? I és una forma de dir me prometo lo que me dé la gana. Si me prometo quemarme, me prometo renacer, me prometo caer, me prometo levantarme por mí misma... És a dir, és una barreja de moltíssimes coses, no? De moltes sensacions. Sobretot d'empoderament, no? Que per a mi era molt, molt important. I una vegada va néixer aquesta frase, que tal no recordo exactament com va ser, però sí que recordo que va ser la cançó, la frase en la que va eixir tot lo demés, no? Les llames com a metàfora de la intensitat, no? De la passió, de... Clar, les llames de... Sobretot de poder, no? Perquè el foc és un element de molt de poder. I per a mi, pues me marcava molt, no? Me prometo les llames. I ahí comença aquesta enumeració de coses que et promets a tu mateixa. Sí, clar. De fet, a partir d'ahí, pues, ja és anar... pues això, és tirant un poquet del fil, no? Me prometo ser libre, me prometo... no me recordo de tota la lletra, però en fi... és una enumeració. Exacte. Uh-huh. És anar traguent totes les coses que jo necessite com a dono. Pues això, estar, que estiguen davant de mi, no? I estiguen per davant i en les que jo estiga... d'acord i estiguen ahí, vamos. Esta frase, esta lletra, és també un epítom del disc. Al disc tu et proposes parlar amb honestedat de tu mateixa, de la teva vida, no? Esta cançó sembla el punt de partida de tot aquest discurs, no? Abans de contar-ho tot, tu et promets ser fidel a tu mateixa. Sí, era per a mi molt important i ha sigut un recorregut que va néixer en cruzar un riu i ha vingut... clar, en Oro, i per a mi era molt, molt important treballar tota la part lírica amb molta honestitat. Despullar-se, no? Perquè és una paraula molt ràpida, però és molt difícil. En el món és més fàcil dir-ho que fer-ho. Clar, en el món en el que ens ha tocat viure és molt difícil despullar-se i dir, os voy a soltar aquí todas mis mierdas y todas mis dudas existenciales, todos mis problemas,
totes aquestes coses, no? que ens fan al final persones. Al final resulta que no són tan diferents uns dels altres. Les metàfores creus que són una manera d'ajudar-nos a despullar-nos? És a dir, facilita el fet de contar certes coses, vestir-les en una metàfora? Sí, després jo crec que eleva, no? Eleva lo que és la part lírica, és a dir, una metàfora molt bonica i molt ben feta, pues eleva lo que és la quotidianitat, no? O les paraules més banals. Entonces, sempre s'ha utilitzat com una ferramenta i és cert que jo en Sierra Leona el que ha fet és anar llevant capes, però de vegades m'agrada agarrar-la i anar estirant d'ahí. Sí, de fet, jo crec que esta lletra està en el punt just d'utilitzar la metàfora, no les figures retòriques, però sense passar-se. Vull dir, està molt clar el missatge que s'està dient. Eso es. No? Això és el que tu volies. És que al final el que jo volia en Oro era que fora molt directe, no? Que tot el que jo anava dient pues estiguera ahí molt clar i que, vamos, que tu l'escoltes i digues, vale, parla d'això. Que no fora tan interpretable, no? Sí. Bueno, al final sempre ho és, perquè cadascú clar, ho va al seu terreny. No, però sí que tenia la necessitat, perquè tot això anava d'una necessitat de que la gent escoltara i diguera, vale, esta tia m'està parlant d'esto, m'està dient esto, no? I a partir d'ahí el treball de composició de lletra, sobretot, pues es pulís, no? Per a que la persona que ho escolte perfectament el que li estic dient. Que no tinga... Que, òbviament, després cada persona té el seu filtre, els valors, etcètera, etcètera, però que no tinga molt de hueco per dir, bueno, pots estar dient esto. No, xato, t'estic dient esto. Vol dir això. Exacte. No? Abans has parlat d'una paraula que per a mi és importantíssima en la composició. Jo, de fet, no l'entenc sense aquesta paraula, que és el concepte. Tu et marques molt... este concepte, et poses moltes premisses a l'hora d'anar a escriure alguna cançó? No, perquè a mi lo que més m'agrada del món és fer cançons i entonces intente no entrar en un quadre molt xicotiu, no? Uh-huh. Donar-me moltes ales. Però sí que és cert que a l'hora de fer un disc com a tal, jo sí que necessito un concepte. I ho vas fer en Cruzar un río i ho vas fer en Oro, no? Perquè d'alguna forma a l'hora de composar, independentment de que una cançó siga més pop, l'altra més rock o folk, me dona igual el que jo utilitze, no, per a vestir-la. Però el concepte el necessite perquè jo treballo, és com un llibre, no? Uh-huh. Tu el vas destilant i el vas afinant, uh-huh, i treballo molt a gust, no? Treballo molt a gust tinguent un concepte molt clar en el que jo puga anar desgranant cançó per cançó el que m'avellisca, però sempre arraigat a això. Sempre vinculat a aquest concepte. Exacte. General. Este disc d'Oro, a banda de tindre un concepte, com bé dius, molt sòlid i molt clar, també és un disc que a nivell sonor és molt potent. Hem preguntat a qui va compartir amb tu el camí d'esta cançó i d'este disc a l'estudi sobre la teva manera de fer cançons. Pues de la manera de componer canciones que tiene Inoa, yo destacaría tres cosas. La primera, la intuición. Es una persona que sabe transcurrir entre muchas cosas distintas y dejarse llevar por su intuición para saber cuál es la mejor y cuál es la peor según su estado anímico, según ciertas cosas que influyen en un compositor. Eso me encanta de ella. Después la fuerza. Tiene una manera de hacer las cosas como con mucha intensidad, mucha fuerza, mucha potencia y, por supuesto, el trabajo. No hay tampoco ninguna fórmula secreta que no sea el trabajo que ella hace, que no para de trabajar las canciones una y otra vez, de darle las vueltas una y otra vez, de tener ciertos protocolos de composición, que al final eso es lo que es la combinación perfecta para hacer buenas canciones, para hacer buenos hits, y creo que Ainhoa tiene mucho de eso. Anem per parts. Ai, que bonico. Intuïció, intuïció, força i treball. No? Anem a la primera, a la intuïció. La consideres fonamental en la teva manera de fer cançons? Sí, absolutament, perquè jo també tot el que és la composició d'una forma molt íntima té una part molt espiritual, no? Entonces crec que fer cas a la necessitat d'una persona i ficar una porteta on no entre la indústria, on no entre res que no tinga que veure en una necessitat personal pura, absolutament pura i espiritual per a mi, crec que això és primordial, no? Per a mi és primordial. Entonces, sí que és algo que és molt,
molt clar, no? Uh-huh. A l'hora de treballar la composició. A mi m'agrada que t'ho ha dit. Tiene muy claro cuando seguir con una cosa y cuando no, ¿no? Es como esa intuición para descartar ideas o abrazarles, que posiblemente sea una de las cosas más complicadas de la composición, ¿no? Sí, es que ni algo, tampoco sabría decirte, fuera de cámara, fuera de micro te comentaba, que no sé teoría musical, ¿no? Tampoco sabría decirte, pues es exactamente eso, pero ni una sensación intrínseca dins de mí que no me aporta res, ¿no? O me aporta tot. Tampoc sé si la teoria musical explica aquestes coses. No ho sé, no ho sé. És que com, no, crec que estic un poquet... com, no sabria explicar-te, no? Me sent un poquet mal sempre parlar de música sense saber... Síndrome de l'impostor, no? Exacte, sense saber, la teoria. Però llevant això, crec que bueno, pues aquesta part intrínseca que està ahí dins i que te fa palpitar. És que crec que és algo realment, lo que te dic, crec que és algo molt senzill, no? Que n'hi ha una part ahí que te diu, esto me late el corazón, sí. Pues pa' acabant. Sí. No? Tens que tindre, perquè després també crec que és molt important fer cas a això, perquè sí. Treballar en algo que no t'agrada és dur, perquè després tens que durar un escenari. I tens que compartir-ho amb molta gent. I jo sóc una tia que necessita molta fe, no?, en el que està fent. Connectar amb el que fas. Exacte. Això, Gerai Calvo, que és líder de Nombre Elèctric i teclista de Tardor, sempre diu que ell té una prova molt senzilla, i si se li posen els pèls de punta o no. És que ja està. És que no. I ahí no hi ha teoria musical que influïsca. Clar, és que després pues jo li pegue moltes voltes, no?, a les coses, però no sé, és una cosa com molt innata, no? Sí. Pues i sa connexió que té que haver en el que estic fent, perquè n'hi ha moltes coses que descarte pues perquè clar. I estan xules, estaran molt xules i a tu t'agradaria o sí, o però no, a mi no o li agradaria, no te veus fent-ho, però no n'hi ha sí. Algo i no continue, no? Uh-huh. O descarte. I després la força que destaca tot, no? Que és una força que ja està fins i tot en el nom, Sierra Leona, no? Jo sí, crec que sí. És un nom que transmet més força. Sí, la veritat és que a mi m'ha costat molt creure al llarg del temps en esa força, eh? Perquè soc dona i de normal sempre mos han parat molt, no? I que me prometo les llames, pues també parla un poc d'això. Uh-huh, clar. Sí, ho has dit d'empoderament. Sí, sí, sí. I m'ha costat molt creure que la meva força és molt bona. Perquè la meva intensitat, la meva forma de liderar, no? La meva forma de fer-ho tot, és radica tot ahí, en la força, en l'amor, no? En la passió, en aquestes ganes, aquesta garra. I crec que és molt bo. T'ho dic ara, no t'ho diria fa uns anys. M'ha costat molta teràpia. És un procés. Sí, és un procés. És un procés. I per últim, el treball. Que qualsevol que et conega sap que... Absolutament. O sea, que és indispensable i que tu ho fas. Sí, sí, és que a més no m'entra en el cap fer-ho d'una altra forma, no? Per moltes vegades, encara que li llevem tota la part romàntica que està ahí, no? I que la gent es pensa que tot el món que fem música són superbohèmios i tal. No. El que passa és que treballem molt. Sí. Jo faig moltes hores al cap d'una setmana. I en solitud, a més, és un treball molt solitari. Sí, sí, sí. I a vegades que necessita algú que em diga algo perquè no sé molt bé per on vas, no? A més, les hores, quan estàs tancada en l'estudi de gravació, la percepció del temps... Canvia. O sigui, jo puc estar... M'encanta menjar, eh? Però podria estar un dia sencer sense menjar. I sense beure aigua i sense alçar-te a pixar. Ja està. Saps què tal? I se t'han a dormir les cames? Exacte. I se és el moment. Sí. A mi, parlàvem abans de la intuïció i de l'emoció, i a mi em passa quan sent les teves cançons, moltíssimes vegades m'avorron, perquè percep precisament tota aquesta veritat que canta la teua veu. I això és una cosa que es transmet més enllà d'arranjaments, més enllà de capes de so, es percep en una gravació que sonen a guitarra i veu com està. Me prometo la luz. Esta és una versió
entenc que gravada amb el mòbil, no? Esto, o... esto exactamente es la primera vegada que jo ja he composat ese trosset. Y entonces para mí lo de las notas de voz para mí es l'invent més increïble sí. del món. Y entonces ahí para mí ya está lo importante, que es la melodía de veu, sí. el chacor, ¿no? Me prometo las llamas, que yo ya sé on vaig. Sí, sí, sí. Y a partir y per això és tan important per a mi aquestes gravacions, perquè a partir d'ahí és quan se construís tot, ¿no? I això, aquesta frescura sí. de quan perquè I... això te dic que tindria 10 segons la cançó, sí, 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 no? Sí, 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 sí. Esa frescura és la el és l'origen de tot. És l'origen de tot sí. i lo més important, perquè és lo més pur. Sí, sí, sí. Després sí. tot lo altre es treballa molt, no? Es treball. I li donem Exacte. Moltes voltes i a veure el que més ens agrada i tal, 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 tal. Però això és lo pur, sí, no? Sí. És lo, sí. lo espiritual. Totalment. Per a mi. I a més, de fet, és un privilegi tindre aquestes gravacions, poder compartir-les, fins i tot sent gravacions, com tu has dit, que són dubitatives, que els acords vas provant, que no saps molt bé quin acord encaixarà bé, que n'hi ha fins i tot alguna xicoteta errada, que no és una errada perquè la cançó no existeix, per tant, Clar. No és un error, és que està formant-se la cançó, no? I és molt màgic, no?, tindre accés a aquestes gravacions i veure com naix i, com tu dius, a partir d'ahí, després ve tot. Sí, de fet, jo crec que tinc de pràcticament tot el que ha fet en Sierra Leona, tinc gravacions aixina, o coros, o frases, no? O tinc mogolló de coses perquè me pareix que aquesta frescura és el més important en les, per a mi en la composició, no? És la veritat. I a partir d'ahí ja juguem. Doncs després d'haver sentit esta versió pura, la veritat sobre esta cançó, és hora de sentir la versió d'estudi completa. Me prometo las llamas. Me prometo las llamas. Y encenderme con ellas, aceptar que hay heridas que se curan a medias. Me prometo ser libre de mi voz y mi cuerpo, abrazar el de nuevo.
Ainhoa, quan vas començar a ser conscient que tenies alguna cosa a dir com a compositora de cançons? Bona pregunta, eh? Pues mira, jo crec que vaig començar, no? O a tindre aquestes ganetes de fer cançons sobre 17 anys, aproximadament. I bueno, feia pues, xurrets, no? Que fem sempre al principi. Però ja em sentia supercòmoda, no? I jo crec que vaig trobar un puesto superxulo, perquè jo, sempre que parle, no, del tema de la música, és com jo sóc la dona de, no? O la filla de, la germana de. Però jo, a nivell musical, sóc la més pura, en essència, no? I vas trobar un puesto molt xulo en el que fer lo que vulguera i recrear-me i entrar ahí i ser i fer lo que vulguera. I jo crec que sobre 17 anys. Abans de ser Sierra Leona, Ainhoa va ser la veu del grup Flaco Favor. En l'únic disc de la banda, Ciències de la Tierra, publicat l'any 2013, estan també els primers passos de la nostra protagonista en la recerca d'una veu pròpia com a creadora de cançons. Este és un bon exemple. Volcano. Tenies 20 anys quan vas escriure esta cançó. Sembla una lletra amb una càrrega poètica d'una autora més madura, en realitat. I quina veueta tenia. Com ha evolucionat la teva veu? Sí, ha evolucionat un montojo. És que feia un mogolló que no l'escoltava. Sí que és cert que bueno, pues era jo crec que va ser de les primeres cançons més pros, no? Que jo vaig fer per a Flaco. I bueno, li tinc jo, tant jo com els meus companys d'entonces, li tinc mogolló d'apreci aquesta cançó, perquè vam disfrutar moltíssim d'ella, la gravació va ser en Pau Paredes i va ser molt guai. I bueno, jo estava ahí fent aquestes cançons, no, del principi del projecte, i era molt joveneta, la veritat és que sí, i que bueno, per a mi va ser superguai, perquè es començava, no, a treballar d'una forma, ja t'he dit, que en una evolució un poquet més avançadeta de la part lírica. Hi ha molta diferència, no? perquè jo treballava, en Flaco treballava d'una forma, les lletres molt poètiques, molt enigmàtiques, jo que està gravant tapaeta, saps? Que no es veig era molt de mi, no? La metàfora com a refugi, no? Exacte. O sea, no era un element com faig ara, no? Que pot ser un element per ensalçar, no? I pujar les parts líriques, sinó que era un refugi absolutament, i on me clavava per a que no, bueno, ficar ahí un poc en la paraeta, no? Era divertit, perquè era molt divertit, però realment era això, no? Quan estaves sentint l'inici de la cançó m'estava fixant que has començat a somriure, no? com un somriure nostàlgic una miqueta. No? Sí, perquè a més és, jo sóc Sierra Leona perquè va ser en un moment, no, part de Flaco Favor. Uh-huh. I van haver moments de molt durs, molt, molt complicats, però a la volta, pues, o sea, al mateix temps, va ser un viatge increïble on vaig aprendre moltíssimes coses, on vam fer moltíssimes coses, moltes més de les que recorde segur, i va ser increïble, va ser un pas per a mi molt guai. A més, vaig topar en persones meravelloses a les que vull, com si foren germans. A banda de les teues emocions i experiències, tenies en aquell moment algunes referències concretes com poètiques o literàries o cinematogràfiques que estiguin fora del que és la música? Sí, que t'ajudaran a construir així imaginari. De fet, l'EP, que es deia Pensamiento y Lenguaje, abans de Ciencias de la Tierra, es deia Pensamiento y Lenguaje per un autor que ara no recorde,
de psicologia, és que no recordo el nom, eh? Uh-huh. I era un llibre que és Pensamiento y Lenguaje. Té nom del llibre. Té el nom del llibre, realment. Entonces, per a mi sempre ha sigut molt, molt important totes les referències de fora, no? Llibres, pel·lícules, l'art en general, no? Anar a veure una exposició de lo que siga, és a dir, per a mi tot té un component vital, no? De vida, que pot entrar perfectament en una cançó, per supost. En esta cançó t'inspires molt també en la natura, en el títol i també en molts dels seus versos. El rayo corta el viento. El rayo corta el viento, el hombre mata el cuervo. Està ple de metàfores relacionades amb imatges sí, de la natura. Veuràs, quan jo escric la cançó és en el moment en el que el volcà este entra en erupció, que és un nom... El Yayoku. El volcà islandès. Sí. Entonces jo recordo les notícies i, clar, jo parava a pensar... També era un moment vital, diferent, no? De la meva vida en el que... Pues fija tú, en 20 anys pues estàs molt perdudeta i vas pegar moltes voltes. I jo pues pensava molt en la involució real, no? Perquè pues això, escoltava les notícies i tal i dia, a veure, realment el problema no és el volcà, som nosaltres, no? Que estem així creient que el Sarau és nostre, no? Entonces, tota la cançó va narrant, no? Pues tota involució, no? Tot lo que per a mi era molt... Eren coses, no, que m'impactaven. El volcà està també relacionat amb el tema del foc, no? Que es pot ser si un concepte o una imatge que t'impacta i el sí, tema del foc. I... Sí, sí, de fet, ja sóc en primícia. Tot el que estic fent ara va molt en relació sí. En el foc. Mira, sí. Bueno, no, he fet un spoiler involuntari. Sí, n'hi ha un concepte de foc que no vaig a dir res més. Estarà present en tota la teva trajectòria, el foc. Sí, està molt, molt blaneta la cosa, però sí, n'hi ha un concepte de foc. Com vivies en aquella època compondre pensant que no era un projecte on estigués a soles, sinó que era part d'un col·lectiu, d'un grup? Què diferències n'hi ha? Bueno, principalment... el rol de compositora el tenia igual, no? Però sí que és cert que n'hi ha moltes decisions que al final quan estàs en un grup has de prendre en grup, no? Entonces jo normalment el que feia era composar la veu, dur pràcticament els acords, no? El que era la imatge de la cançó. Uh-huh. I després, en el local d'assaig, és quan intervenien els meus companys i se feien pues, una estructura més sòlida, no? en els arranjaments, en fi, ja es consolidava el tema. No? Després, clar, a l'hora d'estar en Sierra Leona, el guai és que jo faig el que vull, constantment. És a dir, que també té la seva part roïn, perquè n'hi ha vegades, no?, que necessites de... Pues altres oïts i altres caps que te diguen pues esto molaría más per así o per allá, ¿no? Pero es molt guai, ¿no? Es com una llibertat absoluta, ¿no? Que ja, sempre la tinc, perquè jo en Flaco sempre ha estat molt respectada en aquest aspecte, sempre havia confiat molt en lo que duia, però tal volta pues, n'hi havia alguna cançó que deia, no, esto ya a mi no me representa, no vull. I els altres diuen, no, és que mola, no? I entonces tenia que haver un consens, clar. I en Sierra Leona és com, bueno, jo tinc clarinete i esto sí i esto no, no? Entonces no, el consenso és conmigo misma. Esta és una cançó que, a pesar de tindre 20 anys, té un pes i una maduresa molt gran, no? És un rock independent, dens i fosc, en realitat, i molt, molt guitarrer. Està molt sustentat en les guitarres. Què recordes d'aquella època? Tenies unes altres influències? Sí, de fet, venia d'influències molt guitarreres, no? De grups com Fols, o vaig estar una temporada molt gran en Janis Joplin, jo que sé, que venia en influències molt oscures, no? Ja t'he dit que els meus 20, des 18 als 20 i algo,
van ser, pues, bueno, suposo que com, bueno, no sé com tot el món, però a mi me va suposar un canvi de paradigma, no? En clar. La meva vida, en la meva maduresa, en tot. Entonces parlava d'això, que era lo que entenia, no? Lo que jo estava vivint, no? I lo que volia transmetre. Abans has fet menció també de com ha canviat la teva veu, no? Vull dir, sí. Cantar cantaves bé, perquè jo crec que, no sé, tu igual quan vas començar a parlar ja cantaries bé, però sí que és cert que has passat de cantar bé a tindre una veu única, no? I a tindre una veu amb una personalitat molt, molt diferenciada. En aquell moment, no estic dient que no tingui la personalitat de la teva veu, perquè sí que la tenia, però jo crec que has anat construint eixa veu i eixe camí. Sí, és que al final és una qüestió, pues, com parlàvem antes, no, de treball. I a la volta que vaig fer un treball molt gran de composició, de ser molt directa, no, a l'hora de parlar, també vaig estar fent un treball, i continuo, és a dir, això no, jo encara crec que tinc moltíssimes coses que dir a molts punts en els que arribar, no? Però a l'hora el que feia era anar treballant la meva veu, no? I en Cruzar un riu es nota, i en Oro n'hi ha una part també, no? Jo tenia en ment que n'hi hagueren coses que no havia fet abans, i dur la meva veu a puestos on, saps? On no havia arribat, perquè quan tens 20 anys i tens la potència de veu que tinc jo, el que volia era bramar. Traure la veu. Clar, jo volia bramar tot desplegar el rato. Desplegar tot el potencial. Les cançons superaltes, acabaves com saps morto. Però jo volia això, perquè, sí. Perquè volia això, no? Sí, jo em sento molt identificat en això. Clar, i després, conforme m'ha anat fent, pues, això, més major, i ha fet altre tipus de cançons, pues m'ha sentat, Cruzar un riu és un disc que està molt baixet de tonalitats i jo me note molt a gust, no? Uh-huh. Perquè volia això també, experimentar i crec que és que el més bonic del món en la música és anar en descobrint coses. Aprenentatge, sí. No? Sí. Sí, sí. Sí, perquè al final el baixar de totes les cançons també permet donar molts més matisos. Clar. Vull dir, quan estàs cantant d'ahir dalt tot el rato... És que és dur, és dur. És dona dur. Igual la tècnica que tingues, eh? I la capacitat igual, que tingues. Clar. Però és molt difícil. I de vegades quan estàs... O sigui, jo el que em proposava, no? Quan vaig escriure Cruzar un riu era... Jo crec que esto... le llegue a la gente. És a dir, jo vaig construir i vam construir en tono tota la producció al voltant, no? De deixa veu que anava narrant coses. Entonces, ja ahí ja frenava un poc i deia, vale, tia, no hace falta que llegues hasta aquí. Lo que clar. Era precís per a mi és que clar. La persona que estava escoltant-lo pues, li transmetera. Exacte, li ferà el cor un poc de pum-pum, saps? Jo he de confessar que jo vaig ser testimoni d'algunes actuacions de Flaco Favor. De fet, jo crec que fins i tot Pau Paredes era el vostre productor, també ho era en aquell moment el nostre en Tardor, i jo crec que vam coincidir en algun dia a Millenia, en alguna sessió d'estudi a Millenia. A mi me sona anar i dir, ostres, quin grup, me flipa el grup. I de fet, recorde una anècdota, no sé si tu te'n recordaràs d'això, se li va fer una festa aniversària a Pau Paredes. Ah, sí, en una sí, casa, sí. En un garatge o alguna que cosa així. Que se lió pardíssima, eh? Se va fer allà un concert que allà estava a mitja València tocant. I jo recordo que quan vos vaig veure, no vos coneixia en aquell moment, i quan vos vaig veure tocar, me vaig quedar flipant. O sigui, vaig dir, quina força té este grup. Perquè, clar, en aquell moment teníem 20 i pocs anys. Sí, molts poquets, jovenets. Sí, sí, i em vaig quedar totalment bocabadat de veure la vostra actuació. Sí, va estar molt guai. És que ja el que te comentava, eh? És que van juntar unes persones meravelloses que tots... I molt bons músics. Molts bons músics. Entonces, era molt fàcil treballar a nivell musical, no? Mm-hmm. Perquè eren molt bons músics i eren molt treballadors, a més. Doncs ha arribat el moment de tornar als primers anys de la dècada del 2010, a l'erupció d'un volcà islandès, i aquella cançó de Flaco Favor, escoltem completa, Volcano.
Ainhoa, abans parlàvem de les diferències que n'hi ha entre compondre cançons per a un projecte de grup, per a un projecte col·lectiu, i de fer-ho per a tu soles. Quines són les situacions, els dilemes que has descobert en este procés d'enfrontar-te a la composició en solitari, no? Quines són les parts menys amables de compondre tu a soles? Com abans et deia, el que és el rol de composició, jo el tenia superassumit en Flaco i ha sigut el mateix. Sí que és cert que, bueno, pues lo que abans te comentava, no? que n'hi ha moments en què pues un abrazo amigo, no? va molt bé, però en Flaco ja tenia molta llibertat a l'hora de fer lletres i hi havia una confiança plena, la veritat, que en mi, en tot el que anava portant, no? al local d'assaig. I jo crec que la part més trista, per dir-ho d'alguna forma, no? o més dura, és pues la soledat, no? en la que moltes vegades ens trobem els compositors i entrem en puestos molt, molt durs, no? de dir perquè estàs a soles. No? Entonces, és l'únic, no? que diria a l'hora de la composició. L'any 2018, Ainhoa Cabanes renaix artísticament amb el nom de Sierra Leona, un projecte on adopta el control de la seva música i que es presenta amb una cançó amb un nom de planta. La creativitat també és botànica, necessita la terra i la llum adequades per a brollar-se'n. Esta cançó exemplifica molt bé el teu gir artístic, no? També té un gir personal. Sí, per supost. És que jo crec que tots els artistes, no? Evolucionem en la vida. És a dir, seria horrible que jo en 35 anys estiguera cantant-vos coses que em passaven 20, no? Entonces, les preocupacions, la pròpia vida, no? En general, és que jo sé que és molt general el que dic, però és que és així, no? La vida, les situacions, les relacions personals, tot va canviant, no? I San Severia de fet va ser la primera cançó que vaig dir de Sierra Leona perquè era totalment diferent de lo que jo feia en Flaco i perquè tenia un concepte molt clar, no? el que volia parlar, que a més és el concepte del disc també, que és les relacions, no? Les relacions personals. Cruzar un riu parla de lo difícil que és estar en una part de la vorera, no? d'un riu i creuar a l'altra vorera i la por que fa i el mal que fa, no? Parla d'una relació en si. I bueno, pues justament San Severia parla de la incapacitat emocional que tinguem moltes vegades de cuidar de les coses, no? Entonces vaig agarrar una planta com a concepte perquè pareixia una metàfora, parlant de metàfores, increïble, no? Jo no tinc... Per què? Pues jo, per exemple, l'única planta que he comprat de la meva vida és una San Severia. I el dia que vaig estar... me vaig ir a esa roda d'acords que m'agradava molt, no? Estava molt còmoda, fluïa molt. I un mira, s'està pudriendo la raïz i tenia la planta enfront, no? I vas dir, aquesta planta, com, quin és el nom? Perquè no sabia com era, la vas comprar en Ikea. Es pot dir Ikea, no? Sí, pots dir. Vas comprar en Ikea. Molts hem comprat plantes. I vas veure el nom, em va agradar molt i ahir me vaig com enrocinar, no? a parlar de, pues això, de la incapacitat, no? I la comparació és molt bona perquè mos passa moltes vegades que no és per fer mal, no? No és per fotre a l'altra persona, és que no sabem. Jo no sé cuidar plantes.
És que no ho sé. A mi també se me moren. És que no, me costa molt, no? I entonces moltes vegades n'hi ha molta incapacitat també a l'hora de cuidar les relacions humanes. És una qüestió superpràctic, si ho mirem així, la metàfora és tal qual. Sí, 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 no, de fet és molt encertat, és això que tu dius. Podem no fer les coses amb ningú tipus de mala intenció, simplement una qüestió de no saber com fer-ho millor. Clar, entonces jo a més venia d'un moment que m'ha donat compte en el temps, però jo venia d'un procés de dol, perquè jo havia trencat en una relació en el meu grup, no? No mal, però emocionalment sí, clar, ja clar. No estava en el mateix puesto, no? I això em pesava molt, i cruzar un riu és un disc molt trist no m'agrada dir, però molt, molt delicat, molt, molt dur, molta intensitat, no? Sí. I és perquè jo estava creuant i se riu també, no? I encara en aquest disc encara trobem un pes molt gran de les metàfores. No? Ha sigut en oro quan has passat a dir les coses de manera més directa. Sí, sí. No? Encara en Cruzar un riu encara n'hi haven cançons que parlaven, pues, per exemple, estàs molt clara, en metàfores. Però ja eren metàfores que no volien, te l'ambigües. Exacte, és que volien dir coses molt clares. No? De fet, tu t'agarres la lletra i és prou clar, és a dir, és prou clar el que vas dient. Però ja eren com dirigides, no? Eren unes metàfores que no, en les que jo no estava amagant-me, sinó que estava parlant de coses més clares. Però encara i així, fins que no arriba a oro, jo no em despull, Jo no dic, aquí estoy. Jo continuo en el meu rol i en la meva zona de confort treballant i fent coses que m'apetien fer en aquest moment, però no és... Més enigmàtic tot, no? Sí, sí, perquè, perquè Oro és un disc que jo, en el que jo parlo en primera persona de tot. Hi ha cançons que tarden mesos en eixir i, en canvi, hi ha altres que poden estar enllestides en la forma més bàsica, almenys, en hores o fins i tot en minuts. Esta, de quin tipus de cançó és? Esta va ser Carrerilla. Ja t'he dit que tenia els acords i va ser... mira, se está pudriendo la raíz, queda solo la tierra y su perfil, y va a ser ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, que moltes, molt, molt poques vegades em passa això. Que bonic és quan passa això, eh? Ja, que difícil, que difícil. Que difícil. Per favor, jo moltes vegades m'alce pel matí i dic, serà avui el dia? Serà avui el dia, però no triem el dia. És molt difícil, és molt difícil perquè és com... És com... És que és un... Pareix... Raro, no? Però és un miracle que passi això. És un miracle. És un miracle. Doncs escoltem una gravació, de nou, casolana, acústica, de com ocorre eixe miracle i com uns acords donen peu a una cançó. Aquesta gravació ja s'aprecia la cançó dibuixada quasi a la perfecció, no? Vull dir que és una cançó minimalista, després la cançó d'estudi se va construint capes, és una cançó que va creixent, però així ja està, ja es veu la cançó tal com és. Sí, ahí ja, pues lo que parlàvem abans, no? La importància de la impronta, no? Del moment, de captar la frescura de les coses.
I després el tempo és més rapidet, és a dir, després ja n'hi ha una producció i ahir ja mos calfem el cap i li donem més voltes, que Tono la va captar molt bé, sí. I la va durar un punt on clavàvem cintes, un bombo, és a dir, la van durar un puesto molt xulo. I rítmicament és molt guai perquè incorpora el shuffle, és com que a nivell rítmic no va recta la cançó. Exacte. The Swing. És una cançó que està tocada... En ese rollet, no? En ese rollet. En ese rollet. Exacte. Sí que és cert i va ser molt guai, eh? Va ser una experiència sanseveria, va ser una experiència molt, molt xula poder dur-la al puesto on la van dur, no? Perquè ja t'he dit que aquesta gravació que acabem d'escoltar, pues, la cançó tindria 20 minuts. O sea, que és increïble. Sí, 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 sí. O sea, si mos parem a pensar lo increïble que és que en 20 minuts de temps n'hi hagi una cançó nova en el món, sí. És molt brutal, eh? És molt brutal. És molt brutal. És després ja costa un treball, un procés, però la cançó igual, ja existeix. Però això ja està ahí, ja que està antes ahí. No estava en el món, no? Sí, sí. Això és increïble, és el més bonic de la composició. El silenci desapareix i apareix la música. Exacte. Sí. Tu, quan compons, sols escriure abans la lletra o la música o és un procés que varia en funció de la cançó? Pues mira, hasta fa molt poquet, perquè fa molt poquet vaig estar en un taller de composició en Zahara, uh-huh. A la que vull profundament en tota la meva ànima, per moltes coses. Quina però sort, sobretot, no?, per fer un taller de composició. Sí, la veritat és que sí, perquè és una tia increïble per la capacitat de creació que té, però també per el treball. O sigui, ja vas veure com treballa i és molt heavy el nivell de treball. Eh? Entonces, jo abans de conèixer-la a ella, sempre ha treballat tota l'hora, perquè anava molt en relació, no? Lo que jo anava escoltant de lo que jo estava fent en una guitarra, en un piano, a lo que jo volia transmetre, lo que jo volia dir, no? lo que volia transmetre. Entonces sempre ha anat, o sea, sempre ha treballat molt juntet tot. Però des de fa uns mesos pues, ha anat treballant l'escriptura per una part, d'una forma molt lliure, i bueno, ha anat, Zahara lo que em va proporcionar són ferramentes, no? I una nova visió de la creació. Jo, pues, com una tia intel·ligent, lo que ha fet és agarrar les ferramentes i agafar-ho i en la meva paleta de colors ara n'hi ha més colors. Incorporar-ho. Exacte. Però sempre ha treballat així, de tota l'hora, perquè, no sé, és una forma que ha tingut sempre de composar. D'esta cançó, que ara sentirem sencera, a mi m'encanten les dinàmiques, com fluïx de semblar una carícia a un torrent de so i a una força desgarradora, com jugues també amb la veu, no? Com passes de fer un filet de veu i una cosa molt, molt subtil a traure tota la potència, jo crec que és fonamental en aquesta cançó de Sant Severià. Sí, per a mi era molt... molt, o sea, tornem a lo mateix, no? Sí. Tindre registres, crear, no? Crear puestos on estiga la veu, perquè normalment quan comencem, per lo que diem abans, estem pues, ahí a tope, vamos a tirar a tope, quiero gritar, jo feia cançons per a gritar, no? Uh-huh. I després vas modificant o creant nous espais per a que estiga la veu, perquè canvia, no? Canvia la necessitat, jo necessite que la gent escolte el missatge que tenen les cançons. Entonces, ha anat evolucionant. És el moment d'escoltar complet el gir de guió en la teua vida. L'inici de Sierra Leona va ser Sant Severià. Son
Ainhoa, tu tens moltes cançons guardades en el calaix, pendents, o quan en comences una l'has d'acabar? Tinc cançons senceres, no. Jo tinc trossets. Tinc moltes, moltes idees, moltes... no sé, tinc mogolló de material, però que no està complet. O sigui, per a mi, una composició és vàlida quan està completa, no? Mai en la vida he fet una cançó sencera de dir, ah, no m'ha gustat. O sigui, jo quan no li veig sida no continuo. Entonces sí que tinc molt de material. Lo que passa és que em vicie molt, o sigui, li agarre com... Si no li trobe molt de gustet, li agarre com un poc de mania, no? I em tira molt més anar creant que tornar arrere, no? Perquè, a més, tornar arrere sempre per a mi és anar a un puesto de la meua vida, no? És a dir, igual tinc coses que estan molt guais de fa 2 anys, però dic, uf, jo he viscut molt en 2 anys, no? He escoltat molta música, m'he llegit llibres, he vist moltes pel·lis i jo crec que ja no estic ahí. Entonces, m'agafa com mania, no? La intuïció de la que parlàvem. Pot ser. No sé, m'agrada molt més anar cap avant que mirar pa carrere. Este viatge per les cançons de Sierra Leona dibuixa un cercle perquè tornem al seu últim disc, A Oro. Hi ha una cançó que va prendre forma de celebració des del mateix títol, El arte de amar. Cuando hay heridas a formar parte del dolor. He descubierto todo. Per com sona la teua veu, pel que diu la lletra, sembla un tema molt especial per a tu, pel que expresses, sembla molt confessional. D'on va sorgir la idea d'esta cançó? Pues sí, la veritat és que potser siga la cançó més especial per a mi de fins al moment, no? de Sierra Leona. I, bueno, sorgís, n'hi ha un llibre que es diu El arte d'amar, de Eric Fromm, que és una meravella. I d'ahí és un poc la idea, no? I
I després, en la meua, en la meua en mi cruzada, en la meua necessitat de despullar-me, entra el moment en el que jo vull contar-li al món que jo visc en una dona, no? Estic enamoradíssima d'una dona, fa 3 anys em vaig casar en ella, i no és que ho haguera tapat mai, no? Però no ho havia ficat tampoc de... No ho havia celebrat. No ho havia celebrat, exacte, no? Per a tindre... dins d'una vida pública, no? En lo que fem els artistes, tampoc li havia donat molta rellevància i era el moment per a mi, no? de fer una cançó que parla de gratitud, no? Jo pensava realment que era una cançó que parla d'amor, per supost, d'un amor molt fort a qui te dona la gana, no? I pensava que li havia fet una cançó a ella, però en realitat m'havia fet jo una cançó a mi mateixa, no? I en la que li donava les gràcies a ella i en la que a mi me donava un abraç molt fort, no? Per ser capaç de dur-ho també, pues, com a bandera, no? De ja no a nivell soles del projecte, sinó com a Ainhoa Cabanes. Per què és important? Perquè és important perquè, bueno, estem veient contínuament els atacs d'odi que n'hi ha, no? Al col·lectiu LGTBI, i era, per a mi era important, i com Oro parla de totes aquestes coses que de veritat són importants, mm-hmm, pues no podia faltar això, no? No podia faltar. Ja ho diu la primera frase, que per a mi és preciosa: he descubierto el arte de celebrarte. Clar, és que de fet tota la cançó va dient he descubierto de... I va haver un moment en el procés de composició que vas dir, uf, li clavaria un estribillo, i dic, no, si és que ja està l'estribillo, no li cal, no? O sea, la cançó des del segon zero, no? Des de que passa la intro, ja és emocionant, i tot el que va passant és emocionant, perquè lo important és que li estic dient al món que he descubierto lo maravilloso que és amar, i que estic enamorada, no? I que vols cantar-ho. I vull cantar-ho, no? I vull dir que totes aquestes coses que a vegades m'han pesat, pues que me'n dona igual, sabeu? I que estic molt enamorada. Entonces, i en ese procés de composició, vas renegar, no? De dir, vaig a clavar res més. És que no feia falta. Que això és molt difícil, eh? Mm-hmm. Quan fas una cançó, moltes vegades, quan treballem en el pop, sobretot, tendim, no? A fer unes estructures molt clares. Estrictes, sí. Sí, i de vegades n'hi ha que ser capaç de saber que menys és més, i mai millor dit, no? I en l'arte d'amar passa això. Jo ja tenia superclar com volia que sonara, les demos les tenia super treballades. Oro ha sigut el primer disc en el que jo he treballat molt de producció en casa, uh-huh, que mai ho havia fet. Has fet maquetes molt desenvolupades. Molt, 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 molt treballades. De fet, n'hi ha moltes coses que ja vam agafar de les meues gravacions en casa, de la meua preproducció en casa, no? I era molt important per a mi, pues, que es mantinguera tot això, no? Uh-huh. Per això. És cert que no té una estructura convencional, però sí que té una... va increixent completament fins a acabar en un èxtasis coral, no? Clar, és que es tractava d'això, no? He descobert l'arte de celebrar-te. És que tenia que anar... moltes vegades la pròpia lletra mos du a la instrumentalització de tot. Saps el que te vull dir? Uh-huh. He descobert l'arte de celebrar-te. No podia acabar en plan 3 acords, no, allò, no. Havia d'acabar uns focs d'artifici. Clar, o sigui, jo és que a més soc una tia de molta intensitat, sí, i m'agrada molt lo èpic, i tenia que acabar així, no? En molta celebració. Jo crec que en esta cançó, a més, també es veu molt nítida i molt clara l'evolució de la teua veu i de com has anat evolucionant les melodies. Quins referents has trobat en aquest sentit últimament que t'han inspirat a nivell vocal? Pues mira, a nivell vocal n'hi ha una dona que per a mi ha sigut fonamental en el meu treball interpretatiu i de treball diari, vamos, uh-huh, que és Florence. Florence and the Machines, que és una tia que és increïble, el nivell vocal que té, la tècnica, la creativitat que té en la veu, no? I per a mi ha sigut un referent absolutament, també, de veres que físicament la meua veu fa, pues això, 12 anys, 13, 15 anys, no era la mateixa cara, no? La veu es va transformant un poquet en el temps i
i va caient o es va engrossant, és a dir, però després n'hi ha, pues això, n'hi ha un treball d'interpretació també, han sigut moltes coses, no, el que ha passat en Oro. I vamos, sense dubte, n'hi ha moltes dones que per a mi, sobretot grans veus, no? com pot ser Whitney Houston, divas, sí, la mateixa, sí, sí. Rocío Jurado, gent en dones en veus molt grans, però jo crec que la referència més propera o en la que jo m'he sentit més identificada ha sigut Florence. De Florence and the Machine. Has nomenat precisament a Rocío Jurado, una cantant de la qual has fet una versió, sí, i has, sí, sí, has editat una versió de Se nos rompió el amor. Anem a sentir un fragment d'esta versió. Se nos rompió el amor de tanto usarlo, de tanto loco abrazo sin medida, darnos por completo a cada paso. Se nos quedó en las manos un buen día. En este procés de empoderament del qual m'has parlat, de assumpció de la força que tens, estos referents de veus femenines poderoses i de dives que tu has dit, has trobat en elles certa complicitat? Sí, clar. A més, jo tinc molt en compte que totes aquestes dones que han estat per davant de mi han fet possible que jo estigui així. És a dir, que jo lidere un projecte, que jo faci música, que jo em penxi una guitarra, etcètera, etcètera. No? Entonces, a partir d'ahir ja n'hi ha un fil de connexió molt fort i després són veus molt grans, no? Jo tinc una veu molta potència, molt trallera, i per a mi són dones pues, en una capacitat de tècnica, de, no? D'escoltar-les i dir uf. Perquè és molt difícil, o sigui, la gent, jo ho entenc, que la gent des de fora mos veu i diu, ai, que voz, no? O mira, que me canta, com si fora una cosa que... A Rocío Jurado o a moltíssimes dones, no? A Whitney Houston, en fi. Però ahí n'hi ha un treball molt dur, no? Perquè si es veus no es mantenen a soles. És a dir, n'hi ha molt de curro. Dur i constant. Sí, absolutament. Tornant a la cançó de l'Arte d'Amar, tinc entès que es va convertir en una cançó molt important per a molta gent que es va sentir identificada pel crit d'alliberament d'un amor sense fronteres, i que aquests missatges et van arribar. Sí, va ser és per una, és per, això és una de les coses per les que també la cançó és tan especial, no? Me van arribar missatges d'agraïment i missatges, recorde un parell de missatges que van arribar de gràcies a esta cançó he sentat a mis pares i les he dit que salgo con una mujer, i a mi això em va trencar, perquè va ser, vale, jo no havia arribat ahí, no? Mai. No, les meves cançons podien fer-te plorar o podien fer-te, no sé, moltes coses, però no havien sigut una ferramenta, no? Reveladores, no? Fins al punt de passar a l'acció. Exacte, entonces, per a mi va ser un xoc, no? Quan van passar aquestes coses, me van arribar, després van vindre associacions, és a dir, va passar algo, no? Va haver un moviment al que jo no estic acostumada, perquè de fet jo tampoc el vaig fer per abanderar-me de res. No, està clar. Jo el vaig fer perquè estic casada una dona i vull ser sensata. No? Era honest, completament. Exacte, un acte honest i ser sensata en el meu públic, no? I dir-li qui soc, i dir qui soc és també dir el que em rodeja, no? O els valors que jo tinc. Entonces, quan vas començar a passar tot això va ser molt xulo. No? Van haver entrevistes en associacions, en puestos que mai ho era pensat. No tenia ninguna intenció de res, realment. Però és molt bonic quan passa això, no? Sí, va ser molt guai, perquè, pues, lo que dèiem, no? De sobte no n'hi ha res i de sobte apareix una cançó que es diu L'Arte d'Amar, que es composa en ma casa, en un puesto, o sea, en Gandia, i després anem a Malamute a gravar-la i
i n'hi ha gent que ho escolta, no? I que decidís transformar la seva vida perquè n'hi ha una tia que li ha donat un poc de punts i li ha dit, tia, no passa res. Sí. Este ni parlen els teus pares i dir-li que és que estàs enamorada i estàs feliç. Això és impressionant. És impressionant. O sigui, això és molt fort. És el més fort que m'ha passat. No? Jo crec que és una de les raons per les quals fem música. No? Arribar a viure cosetes com això i missatges com això. Jo ho vaig viure en aquest moment perquè mai ho havia sigut. Jo sempre he sigut molt egoista en la música. Jo faig música perquè per a mi és increïble. Uh-huh. Per a mi, no? Sempre esperes que a la gent li agrada i tal, però bueno, que tampoc m'ha ratllat jo massa en aquesta història. Eh? Jo uh-huh. sempre he vingut sentir-me jo dueña i senyora, no? D'aquest sentiment de llibertat. Entonces, quan passa això, passes a una altra realitat, te'n vas a un altre punt perquè tampoc saps congestionar-ho, no? És a dir, algo que has creat tu en ta casa un dia li ha tirat la vida, no? I això és increïble. Això és increïble. Si n'hi ha algú que estiga implicada emocionalment en l'arte d'amar, ella és Manuela Medina, que és la dona d'Ainhoa. Ella ha volgut contar-nos també com viu els teus processos creatius de primera mà. Pues la verdad es que es algo muy curioso porque igual un día estoy realizando los diseños del trabajo y me encuentro de fondo con que empiezo a escuchar una melodía del piano o de voz o Ainhoa está fregando los platos y de repente para y coge el móvil y empieza chutupá, chutupá, como una loca cara al móvil para grabarse una nota o nacen melodías de un día saliendo por la calle y de repente tengo que parar y coge el móvil y empieza a decir una melodía cara hacia el móvil y cómo ves cómo eso luego coge forma y luego acaba con una letra y luego acaba siendo una canción. Es algo increíblemente bonito porque yo creo que Ainhoa es de las personas que conozco de las más autocrítica, le da mil vueltas a las canciones hasta que llega a su fase final. Entonces es muy bonito ver cómo la va puliendo, es como un escultor que poquito a poco va puliendo y va acabando en una obra de arte. És molt real això que conta la primera part, de com jo em sent molt identificat en tu en este cas, de agafar el mòbil i començar a cantar-li al mòbil una cosa inintel·ligible per a qualsevol persona, menys per a tu. Perquè tu això ho sentiràs d'ací una setmana i sabràs perfectament què és el que volies dir. Ai, que bonica, Manuela. Pues sí, és que jo crec que, pues, lo que no sé si ho ha comentat, no, però l'impuls, la frescura, les coses que moltes vegades la vida diària passen, no? Passen desapercebudes totalment i són superimportants perquè d'ahir són d'on... Pues a mi me passa moltes vegades que estic de veres, estic fregant, saps? Estic jo què sé, fent coses per casa, passant la granera, no sé, i estic... I és una melodia increïble, no? És com que quan no vas a buscar-ho, n'hi ha una part innata, no? Per mal o mateix, que està ahí i que està jugant. Entonces, pum, i tinguem que ser espavilats, no? I espavilades en aquest moment i dir, esto, aquí està. Sí. A mi això em passa molt en la dutxa, perquè jo crec que com estic relaxat, sí, en l'aigua calenteta, és un moment en el qual comencen a... Jo crec que sí, perquè no estàs buscant-ho. Exacte, entonces no estàs en aquesta pretensió, en aquesta tensió, no? La pressió d'haver d'aconseguir alguna... Com, eres un compositor nato i està ahí, no? Està. I això és molt guai, entonces sí que vas molt loca moltes vegades. Fent àudios. Notes de voz, o sea, notes de voz forever. Sí, és una fase. És molt guai. A més, Manuela és la meva dona i és la persona que veu tot el procés de tot. I ella és artista, també. Ella... A més, és tatuadora, és artista i bueno, comprèn perfectament tot el procés i tota la jarana que duc darrere en Sierra Leona. Ha fet una metàfora molt bonica, que és la de l'escultura, no? Sí. Que per a ella és molt bonic veure com passa d'eixa nota de veu que pràcticament indesxifrable i com va evolucionant, no? D'eixe bloc de marbre, que és una pedra, i com passa a ser una figura... preciosa. Sí, la veritat és que sí, perquè ja, a més, és espectadora, no? Entonces, ho veu molt clar i veu tota l'evolució. És heavy, no? És heavy. La veritat és que mai ho havia pensat des d'aquest punt de vista. Bé, jo crec que ha arribat l'hora de celebrar l'art d'estimar per a completar este viatge.
descubierto el arte de celebrarte sin hacer ruido y a manejar espinas que hacía tuyas y son tan solo mías y a formar parte del dolor cuando hay heridas a formar parte del dolor he descubierto todo lo que sabías Maestría del cariño, el miedo oculto, la valentía y a desnudarme sin pudor ante la vida, a desnudarme sin pudor ante la Ainhoa Cabanes, Sierra Leona. ¿Creus que ens hem aproximat al lloc on naixen les teues cançons? Sí, la veritat és que sí. És molt, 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 molt guai per a mi parlar sobre música, parlar sobre les composicions, per lo que comentaven, que és un, es crea una soledat molt gran, no? I poder compartir-ho és molt guai, molt guai. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest viatge. Gràcies, moltes gràcies.